Are you ready to party? Here we go! Segon dia de les festes de la patrona. Unes festes que han començat ben fort. Ara aquí darrere tenim la bauxa de Cala Gran Cristiana. Aquesta vegada en la temàtica de neó. Tothom ben brillant i fluorescent. Younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads take me home to the place I belong, West Virginia. Jaume, conta-mos, què t'ha parès aquesta festa? És la primera vegada que venc, perquè per motiu de feina no podia venir i veig que està molt bé. ¿Qué fiesta te gusta más? Bueno, esta, la marcha fresca, que es el viernes, y obviamente el Día de la Patrona, que es la batalla de moros y cristianos. Mem, i que vos agrada aquesta festa? Mos encanta! És la millor que hi ha l'any. Sí, también igual. ¿Cómo van estas fiestas? Encantadísima. Mira que soy de Colombia y me encanta la fiesta de Pollença. Has vengut preparada, ben fluorescent. Nosaltres sempre anem preparats per tot. Tenim un regidor que sempre l'enganxam. Què tal, com van aquestes festes? Bé, molt bé, ja veus, de festa en festa. Han començat fort, no és així? Estat a tope, a tope. Molt bé, molt bon ambient, molta gent i bé, una monada. Què trobeu d'aquesta patrona? Trobeu que ha començat molt fort? Bueno, ha començat bé, perquè enguany ha estat un any dur per nosaltres i ha començat bé. Ai, que heu acabat batxiller! Nota la de formació professional de policia, estan per aquí enmig. Bueno, si vol coses que surten de lo normal, sí, però aquí la gent se comporta molt bé. Mano arriba, cintura sola,